Jo hi vaig estudiar de petita, llavors, clar, també em feia il·lusió que el meu fill també vingués a la mateixa escola que jo. El FEDAC és el que ens va convèncer més el mètode educatiu, la manera de fer, i ja no vam tenir dubtes. A nivell de l'oferta escolar del municipi, la veritat és que el projecte educatiu ens va encantar. Conèixer l'equip de l'escola, fer la visita a l'equipament, doncs no vam fer més que acabar de confirmar que estàvem molt decidits amb aquesta opció. Molt contents. No hi ha hagut any que hem trobat cap professora ni cap professor que no ens deixés un bon record ni que els nens parlessin cap paraula que no fos meravellosos. Excepcionals, no només per l'àmbit educatiu i formatiu, sinó que la cura que tenen dels infants, el treball que es fa a nivell comunitari, amb les famílies, amb les activitats que són fora de l'escola, tot està tan ben trebat que francament et sents una peça més i que tots remem cap al mateix fi. Estem molt contents, hem vist que és un equip jove que té moltes ganes, que tenia molta il·lusió per als nens, per tots els dubtes que li van comentar ens els va resoldre bé i no estem contents. El nostre fill també ens parla de les diferents professores que té i sembla que li agraden molt. Una escola acollidora. L'excel·lència, la inclusivitat, positivitat. Valors és la paraula.